La veritat que nosaltres, bueno, tothom tenia moltes ganes de tornar als entrenos, no? A tornar a veure els companys, tornar a entrenar tots junts. L'objectiu és intentar agafar la forma el més aviat possible per estar, quan comenci la lliga, estar el més preparats possible. I bueno, el confinament doncs, ha sigut una situació extraordinària, una situació difícil. Al final, entrenar a casa doncs, no és el mateix que vindre aquí a la ciutat esportiva i entrenar. I bueno, ho hem anat fent com hem pogut, la veritat, entrenant al balcó de casa, al pàrquing, corre una mica, però al final no és el mateix que estar aquí. Bueno, doncs al final els entrenaments individuals, vulguis o no, són una mica més avorrits. Al final tots teníem ganes de poder fer els entrenos aquests col·lectius i amb companys, no? Que al final és el més real possible. I bueno, ara ja han començat els col·lectius i crec que tothom està amb moltes més ganes i esperant doncs, que puguem passar a la següent fase. Doncs el primer de tot, el tema de la motivació, perquè jugarem sense públic, i això vulguis o no, jugar en públic és una motivació extra. Crec que això doncs, ens tindrem que acostumbrar tard o d'hora. I l'altre serà les temperatures, de que ara, com estem veient, doncs, fa molta calor ja als entrenos i ens tenim que adaptar. I més que res que venim de dos mesos, vulguis o no, de no competir i agafar el ritme el més aviat possible. Muy bien, tú con un poco de suerte te arreglas los pies. Des d'aquí doncs, donar-los molts ànims, que tenim que seguir igual, doncs, tenim consciència perquè puguem sortir el més endavant possible i el més aviat d'aquesta situació i que quan comenci la lliga, encara que no estiguin al camp, doncs, que ens puguin animar i que no deixin d'animar des de les seves cases, que segurament notarem el seu recolzament. ¡Qué buena!